Acció! Expliquem la inducció electromagnètica. Quan tirem un imant pel tub de plàstic, cau de seguida. Però si el tirem pel de ferro, triga... Bueno, pel d'alumini, triga més perquè com que està ple d'electrons lliures, els electrons giren al voltant de l'imant i fa que vagi rodant i vagi més lent. I hem utilitzat un imant de neodimi per tirar-lo. Aquest experiment es diu inducció electromagnètica. Acció! Nosaltres hem triat un invent de conductivitat que consisteix en saber si un objecte és conductor o aïllant. Aquí tenim una piloteta que per dintre té un circuit elèctric i aquí dues plaques per saber si les coses són aïllants o conductores. Llavors ara jo toco una placa, li dono la mà, ella li dona a ella i així. I s'encén. Si són conductors i si som aïllants, no s'encén. Nosaltres som conductors. Ara provarem aquesta agulla de mitja. A veure, Tornem a provar. no toqueu la taula. No toquis la taula. Vine, no toquis la taula. No és conductor. No és conductor. Perquè és de plàstic. Com que estava tocant la taula, sí que era. Ara ho provarem amb un cable que per dintre està fet de cuir. No està tocat. És conductor el coure. Acció! Ara treballarem el magnetisme. Per fer-ho necessitem un imant de neodimi i les virutes de metall. Ara posarem les virutes de coure a sobre de paper cartró. Posem l'imant a sota del cartró i les virutes es mouen. Per què? Això passa perquè les virutes de coure treuen amb l'imant, llavors si l'imant es mou, les virutes també. Aquí conclou l'experiment d'avui. Acció! Avui us ensenyarem com fer un motor homocular. Per fer l'experiment necessitem un clau, un cable, un imant de neodimi i una pila. Les piles tenen dos pols, un positiu i un negatiu. Al pol positiu hi posarem el cable, tot i que també es podria fer del revés i posant el negatiu al cable. Nosaltres ho hem fet, hem posat el positiu al cable. Llavors, el clau l'hem de posar al pol contrari, en aquest cas al pol negatiu. I hem d'enganxar el clau a l'imant. Així. Ui.
Aleshores posem el cable tocant a dalt de la pila i l'altre tros al costat, tocant la punta. I llavors l'imant gira. Això és perquè la pila envia l'energia pel cable fins a l'imant i al clau. Llavors ho transforma en energia de rotació i aleshores és quan gira. Acció. Ara us parlarem de l'electricitat estàtica. Aquí tenim un globus i uns paperets que els farem servir per fer l'experiment. Hi ha materials que es carreguen quan es freguen amb un altre material. Vale, comencem l'experiment. Ara agafarem el globus i el fregarem amb els cabells del Pol Torres. Un cop fregats, aquí s'està carregant energia i ara amb aquesta energia farem que els paperets s'atreuin. Està bo. Veieu? Vam posar els paperets. El que ha passat és que al fregar el globo amb els meus cabells s'ha carregat d'energia, d'electricitat estàtica, i quan hem apropat els paperets, l'electricitat ha fet una força perquè s'apropessin a ell. Ara farem un experiment. L'experiment es diu inducció electromagnètica. Necessitem un tub de plàstic i un tub d'alumini. Els materials d'aquests dos tubs no són ferromagnètics. I també necessitem un imant. Ara tirarem l'imant per al tub de plàstic. Baixarà ràpid. I ara, quan el tirem pel tub d'alumini, cau molt més lent. Cau molt més lent perquè l'alumini és un metall i el metall està carregat d'electrons. I quan baixa l'imant, els electrons es posen en moviment i aleshores baixa molt més lent. Us presentarem un experiment que és els imants i el magnetisme. Els materials necessaris per fer aquest experiment són uns clips, un full normal, un imant i pintura. Pintura. Per fer aquest experiment, un ha d'aguantar el cartó ploma i a sobre hi col·locar-hi un full blanc. Es col·loquen els clips i a baix de tot l'imant. Tirem la pintura sobre els clips i movem l'imant. Com que hi ha magnetisme, quan movem l'imant es mouen els clips i així es pot dibuixar una mena de dibuix. Molt bonic. Quadre. Artístic. Sí. Aquí. Bueno, la conclusió és que l'imant atrau els clips. I els clips, com que tenen pintura, en pinten. Sí, els movem. I el resultat és això o aquest. Sec. Aquest és més maco. Clar que té direcció. El material és els crispis
globus. Bueno, i comencem l'experiment, no? I el procediment. A veure, el procediment, agafem un globus, El rasquem al cap. l'encarnem al cap i l'acostem als crispis. I llavors, ara vol, anem veient com els crispis Es queden al globus. i s'atreuen. Per l'electricitat, aerostat. Electrostàtica, aerostàtica. Bon dia, avui us presentarem un experiment basat en la programació. Per facilitar-ho, en comptes de còdics, farem servir un programa anomenat Scratch. L'Scratch, en el qual pots fer animacions i jocs, és molt fàcil d'utilitzar. És una sèrie de trencaclosques que es divideix en colors. Cada color té una categoria, moviment, dibuix, programes, etc. Es pot canviar la imatge del personatge. Canviar el color, deformar la imatge i el propi Scratch et dona un munt de possibilitats. En l'Scratch et dona un munt de personatges i un munt de fondos per al teu joc. Hem fet un joc que va de que una bruixa el persegueix un dimoni i si has d'intentar que la bruixa no toqui el dimoni. Si toca, doncs s'acaba. I esperem que us hagi agradat La nostra explicació. Sabíeu si els humans són conductors d'electricitat? Fem hipòtesis. Jo crec que sí. Jo crec que no. Si no ens electrocutaríem com el Frankenstein. Què dius ara? Clar que ho som. Havíem de dir que sí, Eric. Veus, Eric? Teníem que dir que sí. Bé, amb aquesta bombeta ho arreglarem tot. Ai! Veieu? Som conductors de l'electricitat. Acabem de comprovar que els humans són conductors de l'electricitat. El que ha passat és que com que ens hem donat tots de les mans, veus? Ara jo si faig així també, veus? S'encén. Perquè, en canvi, si faig així no. Perquè la fusta no és conductora de si fem així i ens toca a nosaltres i jo estic tocant a la taula no s'encén, perquè la fusta no és conductora de l'electricitat. En canvi, si ens toquem així, sí. I si ens fem tots junts un altre cop també. I també fa un sorollet. També fa soroll perquè és la pila. Perquè queda més bonic, també. I cada bombeta d'aquestes, o sigui, cada pila o cada bombeta té un pol positiu i un pol negatiu. Aquest és el positiu. No ho sabem. Vale, ja està.